Vale, perfecto. Merci. Bueno, perdoneu, eh? És que se m'ha reiniciat l'ordinador. Vale, doncs, com estava dient, estàvem al bloc del model agroalimentari actual, no? I estàvem fent com una mica de context sobre les condicions històriques, socials i demogràfiques que condicionen la producció d'aliments arreu del món. Ja estàvem explicant, no?, que s'estima que l'any 2050 hi haurà 9.000 milions de persones al planeta Terra. I també estàvem parlant de que el fort intercanvi cultural que hi ha hagut les últimes dècades ha produït uns canvis en la manera en com ens alimentem tradicionalment arreu del món, no? I el consum i ha provocat que el conjunt de societats camini cap a un augment de les calories i les proteïnes i el consum de més productes d'origen animal, no? Que això suposa una enorme pressió per la superfície agrària del planeta, perquè, bueno, ho explicarem després, perquè la superfície agrària del planeta no només s'utilitza per alimentar els humans de forma directa, no?, per tots aquests productes de consum humà, sinó que també ho fa de forma indirecta, que són aquests aliments que van per consum animal, però que després acaben també en boca nostra. I també hi ha un altre punt, que és la producció d'agrocombustibles, una producció que està en augment i que cada vegada hi ha més superfície. Agrocombustibles serien, per exemple, la colza, no? Aquests camps que aquests dies estan florits de color groc arreu del país són colza, no? És un agrocombustible. Llavors, començo amb els paperets. El que deia, no?, que s'estima que a la Terra hi ha 15.000 milions d'hectàrees, de les quals són aprofitables pel conreu 4.400 milions, però que segons la FAO, l'any 2017 només s'utilitzava, se n'exploten actualment, 1.600 milions. Val? Llavors, aquests 1.600 milions són els que alimenten tota la població actualment. Llavors, tota la pressió que implica això pels canvis poblacionals que s'esperen per l'any 2050, doncs no són gens esperançadors. Sobretot, i tenint en compte que un 20% d'aquests 1.600 milions és una superfície que ja són terres que no són gaire aptes per la producció, sinó que tenen uns baixos nivells de productivitat i un elevat risc d'esgotament i d'erosió, no? Bàsicament per les tècniques de cultiu, per al lloc on són ubicats i per com l'ésser humà hi està treballant. Llavors, aquest mètode de producció dels aliments és bàsicament la intensificació, que és una de les coses que en parlarem ara en tot el procés de globalització i de modernització agrària. I clar, a banda de ser un model que és molt poc sostenible, no?, pels drets i les condicions de les treballadores del camp, tampoc ho és a nivell ecològic, perquè d'aquest 20% que té un elevat risc d'esgotament i erosió, es calcula que perdem anualment un 1% de terra fèrtil, de sòl fèrtil, en tot el planeta, no? Llavors, s'alliberen moltes quantitats de carboni també a l'atmosfera, que això ja és en si una altra xerrada que no em pertoca a mi. I pensem que aquest 1% de sòl fèrtil equival a 150 milions d'hectàrees productives que es perden anualment. Llavors, havent posat aquestes dades sobre la taula, el procés d'industrialització i mercantilització d'un fet tan bàsic com és l'alimentació de les persones es dona de forma molt accentuada a partir de la revolució verda i la globalització capitalista, no? Durant els anys 60 es va començar a fer front a aquest repte alimentador d'aquesta població creixent, amb uns canvis molt significatius que eren fruit dels avenços tècnics i tecnològics que havia portat la modernització industrial, no? La revolució verda, com s'anomena, es basava en l'aplicació de noves tècniques agràries, val? La selecció de llavors i races que permetessin l'increment de la producció per hectàrea o animal, en el cas de la ramaderia. Que és bàsicament com la frase estel·lar que ens hem de tatuar al cos, no? Que aquestes noves tècniques ens permetien produir molt més. Llavors, els efectes d'aquest model de desenvolupament agrari són molt visibles a l'actualitat, no? Que correspon sobretot a l'etapa de la globalització i que són bàsicament
bàsicament doncs, manipulació genètica de les llavors i les races animals, pel que deia, per buscar un augment de la producció, el domini de gran part del sistema agrari, que sigui les llavors, la cria de producció, l'engreix, els circuits de comercialització, per part de corporacions agroindustrials que no només funcionen a escala nacional, sinó que treballen a escala mundial, l'acaparament de terres, la concentració de la propietat en poques mans i que sovint cada vegada més són de propietat de l'estrangera amb una finalitat més específicament especulativa. No? I una altra d'aquesta tècnica era d'assegurar l'aprovisionament alimentari i la propietat de recursos genètics agraris d'aquestes empreses a través dels drets de propietat intel·lectual, que el tema de les patents també podria ser com una xerrada en si. No? Llavors, totes aquestes tècniques han propiciat una pèrdua de biodiversitat, de sòl fèrtil, com he comentat abans, de l'augment de les emissions i el combustible fòssil. Vale? Hem de pensar que la modernització agrària ha disparat el consum de combustibles fòssils destinats a la producció d'aliments i el consum desmesurat dels recursos hídrics que necessita aquesta producció tan intensiva. Llavors, com es configura tot això als països catalans? No? Fem com una mirada enrere a com és la pagesia aquí i com aquest canvi ha produït un altre canvi en com és la pagesia actualment. La pagesia era molt arrelada a les comunitats rurals, o sigui, jo tampoc tinc un màster en història i és una cosa que, de les que tinc l'assignatura pendent i m'agradaria molt conformar-me més. Però bueno, sí que és una realitat, no? que la pagesia era molta més població del que ho és ara, amb un mosaic agrari molt divers arreu del territori, o sigui, el minifundisme, que seria com petites parcel·les i petits arrendataris i propietaris que treballaven la terra aquí i allà. I les masoveries eren quasi el principal motor productiu a molts pobles i amb molta varietat de biodiversitat o varietat de producció. No? Estem parlant de que en una masia o en una granja hi havia doncs, unes quantes gallines, uns quants ànecs, un parell de porcs, 4 o 5 vaques de llet, algun vedell d'engreix i només de 150 cabres o ovelles. No? Per fer-nos una idea, el poble on nosaltres tenim el ramat d'ovelles i pasturem, als anys 50 hi havia 9 ramats en un poble que té 1.000 habitants. No? La major part de les famílies rurals tenien alguna parcel·la d'hort aquí o allà, o sigui, esparcides al voltant del poble, assegurant-se així que si en algun lloc les condicions climàtiques no asseguraven una collita, sí que ho fessin en una altra de les parcel·les i així tenir com un autoabastiment bàsic pel sostén de la vida. No? I llavors, els contractes arrendataris i les masoveries eren una part molt important de la pagesia, tenien una importància molt gran quan van entrar en vigor tot un seguit de pactes sobre producció a escala global, no? Influïts per la Revolució Verda, que van rebentar tots els preus, no? I va haver una davallada de preus monumentals que va afavorir d'una vegada per totes de la maneta de la industrialització l'èxode rural cap a les ciutats o a pobles més grans. No? Llavors, amb tot això tenim una pagesia que està ofegada per preus globals, una pagesia arrendatària que no pot pagar els propietaris perquè els seus inputs no són suficients, una reducció llavors del nombre d'explotacions agrícoles, no? Perquè a mesura que hagi no pot pagar va marxant i aquestes terres les cuida algú altre, per tant, un acaparament de terres d'uns quants, el despoblament de les zones rurals a conseqüència de no poder viure i treballar al camp, i un envelliment de la població. En dades del 2015, només un 3% de la pagesia activa actualment té menys de 24 anys, només un 3%. I també un altre dels factors que tenim és que amb aquest abandonament de terres, hi ha un abandonament de terres palatinament des dels anys 80 fins ara, en el qual la massa forestal i el bosc avança sense precedents. No? Llavors, aquesta situació es va reallotjant amb el pas del temps fins que arriba la PAC. Val? Llavors, aquí faig un parèntesi perquè la PAC és la Política Agrària Comuna, que a partir d'ara li direm PAC. És una de les principals polítiques europees que determinen quin tipus d'aliments es produeixen, com es produeixen, com es transformen i com es comercialitzen a través de diferents plans de desenvolupament, lleis i ajudes. Val? Les prioritats de la PAC no són ni han sigut mai els productors, sinó la competitivitat de la indústria alimentària europea i el creixement econòmic. Sembla evident perquè vivim en el capitalisme, però en veritat no hauria de ser.
ser així, no? La competitivitat a escala global s'aconsegueix amb la capacitat de produir aliments amb baix cost, com dèiem, amb tots els processos de la Revolució Verda, per exportar als mercats globals, no? Sense tenir en compte que l'objectiu primer de la pagesia és produir aliments saludables per a la seva comunitat, aprofitant els recursos de l'entorn i estan en una simbiosi màxima, impossible, amb el medi del nostre voltant, no? Llavors, la PAC... La PAC és ara mateix tot el que en regeix, no? Totes les lleis que en regeixen i que determinen els pressupostos que es destinen al sector primari a tota Europa. Llavors, a la PAC 2021, que entra en vigor d'aquí poc, es destinaran 33.481 milions d'euros a l'estat espanyol, val? Dels quals un 80% es quedaran en mans de les agroempreses industrials, mentre que només un 20% arribarà a la pagesia. Pot semblar una tonteria, no? Però quan en qüestió de 25 anys s'ha multiplicat per 4,5 el preu dels aliments a la taula i el pagès i ramader ha continuat cobrant el mateix import, és per això que les ajudes ara mateix són necessàries per mantenir la rendibilitat de la majoria d'explotacions agràries, malgrat no ens agradaria que fos així, no? I aquestes ajudes no són un xec a fons perdut, sinó que al darrere s'amaguen impagaments, s'amaguen dependència de crèdits al banc perquè no hi ha prou rendibilitat a les empreses, perquè els projectes no poden tirar endavant sense la inversió de maquinària i altres coses, no? Que són inassumibles per la gent. Llavors, han acabat aquest parèntesi de la PAC, que influeix molt en com i de quina manera es produeixen els aliments arreu de la Unió Europea. Pensem com va ser la modernització del camp agrari i la intensificació aquí a Catalunya en tres punts. Val? Un és l'especialització, l'altre és l'intensificació i l'altre és la tecnificació. No? O sigui, en l'especialització podríem pensar, no?, que si d'aquesta masoveria, no?, en la que tenien tres porcs, 20 gallines, 3 ànecs, 3 vaques de llet i un ramadet de cabres, ara s'especialitzen en una de les soles espècies o en un dels sols cultius, com podria ser el cultiu de tomaqueres o el cultiu de pastanagues, no? Una intensificació basada en intensificar la producció amb els mateixos recursos i una tecnificació, noves tècniques agrícoles, amb nova maquinària i amb selecció genètica, fertilitzants, químics, etc. No? Llavors, aquests tres punts aconsegueixen generar unes agroempreses al llarg del temps, no?, capaces de produir molt a un preu molt baix, i així es passa a l'acumulació de capital del que seria la producció cap a la distribució, la transformació i l'elaboració. No? Llavors, aquestes grans empreses, que la majoria de les quals han acabat sent empreses integradores de tot un sistema productiu, ofereixen el que en el seu moment es considera la panacea per la ramaderia. No? Com que ja no podien competir amb els preus de mercat ni eren capaces d'augmentar la producció, perquè això volia dir fer grans inversions i no tenien prou capital per fer-ho, es venen a les integradores en sistema intensiu. Llavors, què és el sistema intensiu? La ramaderia intensiva és aquella en la qual l'alimentació dels animals depèn total o quasi totalment de l'aportació de farratges i pinsos en una granja, en un recinte tancat. No? En aquest règim, la pastura, el que seria pasturar els animals i tenir-los en llibertat, és inexistent. Llavors, aquí cal diferenciar del que és com la ramaderia intensiva industrial, val? Que és la que ara mateix hi ha majoritàriament, o la que és d'escala familiar, que hi és en menor mesura. Llavors, quan parlem de ramaderia intensiva industrial, estem parlant d'aquestes grans empreses que gestionen amb l'economia d'escala tota la producció ramadera, des de la producció dels cereals que mengen els animals fins als escorxadors, fins a les càrnies i la seva transformació, i que en la majoria de casos hauríem de parlar d'indústria càrnia i no de ramaderia. Llavors, la ramaderia d'escala familiar és aquesta que, com deia, és víctima directa de l'indústria càrnia, val? Que prové d'explotacions extensives tradicionals que per pressions han acabat integrant-se. Llavors, el que han fet és llogar-se com a mà d'obra
o sigui, llogar la seva mà d'obra, llogar les seves terres i les seves instal·lacions a aquestes grans empreses que controlen, que els hi porten el menjar, que els hi porten els animals, que els hi venen a buscar i que li paguen un sou a final del mes. Llavors, esdevenen desposseïdes de la seva explotació perquè ja no en controlen res, però tampoc tenen res a perdre mentre la roda vagi girant i aquesta gran empresa els vagi portant animals, no? Llavors, són treballadores agràries, buides de sobirania per decidir com alimentar els seus animals i com cuidar la seva terra. Llavors, aquesta integració també ha propiciat que hi hagi una manca de relleu, no? Un relleu que s'aniria succeint naturalment en les explotacions familiars i ha provocat també la ruïna de moltes d'aquestes petites explotacions familiars i d'aquesta ruïna també s'han aixecat els grans lobbies agroramaders, no? Llavors, podríem parlar en concret de la llet de vaca i del porc, no? I en concret de la llet de vaca, perquè ens fem una idea d'aquest procés d'intensificació. En 25 anys s'han reduït el 90% les explotacions de vaca de llet en intensiu, però, per contra, hi ha la mateixa producció de litres de llet que hi havia fa 25 anys. És a dir, que quatre granges més petites, o sigui, quatre granges que s'han esdevenit molt grans produeixen la mateixa llet que es produïa fa 25 anys amb un 90% d'explotacions més. Llavors, quan parlem entre el porc, que és qui domina el sector al Principat de Catalunya, la situació es pot veure una mica entre tensa i esperpèntica, no? Perquè, bueno, és que sembla una mica una bogeria. Llavors, aquí estem. Llavors, el porc ara mateix representa el 70% de la producció càrnia de Catalunya. Val? Aquí només parlaré de la Catalunya. Estem pensant i parlant de que a Catalunya hi ha granges amb 30 o 40.000 truges, és a dir, 30 o 40.000 mares que porten a engreixar porcs arreu de totes les granges que hi ha a Catalunya. Es calcula que a Catalunya hi ha uns 6 milions de porcs en tot moment i que cada dia sacrifiquen a Catalunya 90.000 porcs aproximadament. Això és una bestiesa, val? Llavors, bàsicament, esdevenim un espai on els porcs s'engreixen, els sacrifiquen, ens creem amb els residus generats d'aquesta activitat i després de que sacrifiquen, no? Anualment es sacrifiquen més de 2 milions de tones de carn, o sigui, generem 2 milions de tones de carn de porc, se n'exporta més d'un milió. O sigui, ens quedem amb només la meitat d'aquesta carn, però ens quedem, en canvi, amb tots els residus, no? Llavors, per alimentar tot aquests 6 milions de porc, importem un 70% de la seva alimentació, ja sigui el gra, el pinso o el farratge. Això és una bestiesa i llavors remarcarem una mica el que vol dir els purins. Un segon, que vaig a posar el telèfon en silenci. Remarcarem això del tema dels purins, perquè els purins no deixen de ser els excrements dels porcs o els vells que s'obtenen d'una forma líquida, val? A través de les reixes de les corts, i que els purins són els excrements que recullen del sistema intensiu, val? També existeixen purins en vedell. Llavors, aquests purins són una aportació de nitrogen molt alta pels camps, a més un nitrogen de molt ràpida absorció, tant per la seva forma líquida com per la seva composició. Llavors, el que acaba creant és com una mena de desajust ambiental, no? i una dependència de la terra en aquest purí, no? Perquè és un purí que s'absorbeix de forma molt ràpida, per tant, la terra torna a perdre aquesta fertilitat molt ràpidament perquè el purí, com si diguéssim, descomposa l'estructura del sòl i llavors constantment necessita de grans dosis per continuar mantenint els números de producció, no? Llavors, en agricultura també hi vaig bastant peix, no? Però en temes de conreus hortícoles o fruiters com poden ser els setes del País Valencià, no puc parlar amb noms i cognoms del que ha significat el procés d'intensificació, però no dista molt del que ha succeït a la ramaderia, no? Grans empreses que controlen tot el mercat a escala, des de la producció de les llavors,
I aquí hem de pensar que durant tot el segle XX a nivell mundial s'ha perdut entre el 70 i el 90% de la biodiversitat cultivada. Això vol dir perdre milers i milers i milers de varietats locals, rústiques i adaptades al territori i necessitat de cada una dels cultius. Són grans empreses que controlen el mercat de les llavors fins al mercat dels fitosanitaris adients en cada cas, les assegurances en cas de temporals o pedregades i la venda a gran escala implica una uniformitat del producte, no? I unes exigències del mercat cada vegada més anades de l'olla, no? És a dir, la fruita ha de brillar, aquest tomàquet és lleig i no del compro, aquesta pastanaga es bifurca i ha de ser recta, no? Quan la producció d'aliments no té cap ni peus, no? I un exemple d'això, d'aquesta anada d'olla, està Mercabarna, no? Que és el gran centre de producció, distribució i logística alimentària de nostre territori, no? En el que des de tot arreu de Catalunya es porten els aliments, allà es venen i es compren, no sé què, i després es tornen a distribuir generant tot un seguit d'emissions. D'emissions de carboni que no serien necessàries, no? I un altre tema és que, per exemple, en plena temporada d'estiu, no? En què la producció de Catalunya podria abastir tota la demanda de tomàquets, Mercabarna està comprant tomàquets a Holanda a 30 cèntims al quilo, no? Que són sota els preus dels costos de producció del tomàquet local i que ens deixa en una viabilitat nula, no? Per la pagesia. Llavors, com després de fet aquest petit incís de l'agroindústria, com també fer un incís en el tema del gènere, perquè l'abandonament de bona part de la població rural i l'envelliment del sector també ha ajudat a agreujar encara més com aquesta bretxa de gènere que existeix a la població activa. Bona part de les agroempreses són liderades per homes i els treballadors també ho són, no? I de les dades de les estadístiques ens mostren que només un 13% de les dones, només un 13% de la pagesia activa són dones. Llavors, ens hem de fer una pregunta. Això és la realitat o no són només les dades? Llavors, si anem a la majoria de granges, de cultius, d'explotacions, ens trobarem que no. Que les dones han sigut i seran sempre el pal de paller de la pagesia, que són totalment invisibles a ulls de les estadístiques, no? Perquè normalment acaba sent l'home qui és el titular de les explotacions i que les dones treballen com a ajuda familiar a l'explotació, quan en realitat estan mantenint les tasques reproductives, no? De la masia, que són imprescindibles per la producció de la vida al camp, no? De la producció que realment aporta l'economia a la família, no? Com podríem ser el planter, fer el planter, cuidar les gallines, els ous, tenir cura dels xais, dels cabrits petits, cuinar, fregar, encendre el foc i tot un seguit de tasques que són invisibles. Llavors, després de fer aquest petit incís, anem a parlar una mica de la situació de la pagesia als països catalans, no? Perquè amb tot aquest model de les agroindústries on ens quedem nosaltres, no? Una de les dades que més significatives és i que amb la que ens hem de quedar més és que entre el 1999 i el 2009 han desaparegut de mitjana 12 explotacions agrícoles i ramaderes a la setmana. O sigui, en 10 anys, durant 51 setmanes, han estat desapareixent 12 explotacions a la setmana. Llavors, amb aquesta situació d'acaparament de terres, no? D'uns quants que necessiten produir molt de cereals i farratges i altres cultius per l'alimentació animal intensiva, ens trobem que l'accés a la terra és molt difícil perquè hi ha molta pressió. Ens trobem un envelliment del sector molt important, una rendibilitat econòmica nul·la si no tens capacitat de fer una inversió inicial, si no, com comentava abans, t'has d'endeutar amb el banc per rebre una subvenció de la PAC, de la Política Agrària Comuna. Estem totalment inundades de burocràcia, una burocràcia que posa el mateix sac a una persona que té 25 cabres, d'una persona que té 2.500 cabres en intensiu tancades, no? Llavors, la burocràcia sembla que no, i sembla que són molt reiteratives, no? Quan ens queixem del volum de paperassa que hem de gestionar, el volum de permisos aquí o allà, però és que realment no deixen de ser entrebancs
no? Perquè nosaltres puguem tirar endavant. Alhora tenim una competència molt gran al mercat, no? Perquè no tenim possibilitat de competir amb els preus dels mercats globals i som projectes petits. Llavors, passant al bloc de la sobirania alimentària, anem a definir què és la sobirania alimentària. La sobirania alimentària és el dret dels pobles a definir les seves pròpies polítiques i estratègies sustentables de producció, distribució i consum d'aliments. Aquestes polítiques han de garantir el dret d'alimentació per tota la població, han de ser fonamentades en la petita i mitjana producció i s'han de fer respectant les seves pròpies cultures i la diversitat de les formes de producció, de comercialització i de gestió dels espais rurals i dels paisatges agroforestals. Llavors, un punt bàsic i essencial de la sobirania alimentària és entendre que l'alimentació és un bé comú, és un dret i no és una mercaderia. Llavors, això és una mica el que xoca directament i confronta directament amb l'agroindústria i amb el sistema capitalista, no? Llavors, si fem una ullada a la producció i a la suficiència que tenim com a països catalans enfront a la sobirania alimentària, ens trobem en què Catalunya un 50% de tots els conreus i cultius són destinats al cultiu de farratges, mentre que un 22% són cultius destinats a cereals, és l'alimentació que ens sustenta a nosaltres, no? Si mirem amb les xifres de les illes, trobem que un 38% són producció de gra, mentre que un 29% és producció de farratge i la resta és producció hortícola, fructícola i olícola. Del País Valencià no he trobat les dades. Llavors, això ens planteja el repte. Si tenim més d'un 72% destinat al cultiu de farratges i gra per alimentació humana, per alimentació animal, podem abastir-nos amb l'alimentació humana i trobarem que a Catalunya un 60% de tot el que consumim ve de fora, mentre que només som capaços de produir un 40% de la nostra pròpia alimentació. Si mirem a les illes, les dades són desorbitades, també entenem que hi ha uns processos de gentrificació turística molt importants, en els quals un 85% de l'alimentació prové de fora. I de les illes no ho he trobat. Llavors, estem pensant, no, que el 40% del que mengem a Catalunya el produeix menys de l'1% de la població activa. Mentre que a les illes és menys del 0,5% de la població que es dedica a la pagesia i al País Valencià és menys del 3%. Això ens situa en un esquema que fa 25 anys on gairebé el 25% de la població es dedicava a la pagesia, ens situa en un punt molt, molt desavantatjós, no? Llavors, per tendir i caminar cap a la suficiència alimentària, Gabriel Borràs, que és biòleg i responsable de l'àrea d'atenció de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, ens deia que hi havia tres conceptes clau que no tenen res a veure ni amb el sol, ni amb, o sigui, el sol entès com a terra, l'aigua o l'energia, sinó que hi ha tres conceptes a tenir en compte. Val? El primer d'aquests és controlar el mercat d'aliments, tenir capacitat d'intervenció en el preu que se li paga al productor de l'aliment i en el preu en què se li paga al consumidor, el preu que paga el consumidor. Llavors, aquí, bàsicament, hauríem d'intentar reduir la diferència de preu que percep el productor de què paga el consumidor, és a dir, acortar les distàncies i acortar el nombre d'intermediaris que hi ha en tota la cadena agroalimentària. El segon aspecte seria decidir què volem alimentar, si les persones van als animals, entenent que un 70% de l'aliment que produïm arreu del territori és per alimentar els animals. Segurament seran molt porcs, gallines, vedells en sistemes intensius, que és a dir, que no aprofiten els recursos del seu entorn, com sí que ho fa la ramaderia extensiva. I aquí sí que voguem per la reducció del consum de carn, per la reducció dràstica del consum de carn i consumir aquella carn que és produïda en sistemes de ramaderia extensiva, ecològica i de proximitat.
Llavors, el tercer aspecte seria tenir capacitat per planificar la tipologia de conreus que volem i garantir aquest accés a la terra, no? Ja el que comentava, no? Que tenir de planificar la tipologia de conreus vol dir planificar que no el 70% dels conreus es destinen a la producció d'aliments per al bestiar. Llavors, hi ha altres aspectes a tenir en compte. Un d'aquests és clau en aquests moments d'emergència climàtica, que és la disponibilitat d'aigua, dels recursos hídrics. Ara mateix l'aigua disponible s'adequa als conreus i la tipologia de conreus que tenim. I això ha de canviar, no? En un context en el que cada vegada els recursos hídrics seran més escassos i, a més, tenim la merda de que hi ha dels purins que tenim gairebé la major part dels aqüífers de Catalunya contaminats per nitrogen, doncs això encara es fa més evident. Llavors, també hi afegiria un cinquè punt, que és recuperar la sobirania alimentària en clau de tots els serveis populars lligats a les maneres tradicionals de cultivar i de cuidar el bestiar. Una sobirania popular i uns sabers que s'estan perdent, en tant que la població més gran ja no... La població més gran activa al sector ja ha viscut la revolució verda i llavors aquests sabers i aquests fets tradicionals s'estan perdent i són imprescindibles de recuperar. I aquí volia fer un parèntesi, val? Perquè crec que una de les qüestions que s'ha posat molt poc sobre la taula aquests dies és la prevenció de les malalties a través d'un sistema de defenses fort. Parlem molt sobre la producció d'aliments sans, les reivindicacions per la sobirania alimentària, però és que aquesta reivindicació no és en va. Els aliments produïts a escala industrial amb molts fertilitzants, herbicides, antibiòtics i conservants ens empenyen cada vegada més a tenir uns sistemes de defensa dèbils, no? A ser poc resilients i cada vegada més susceptibles a tota mena de paràsits i virus que hi ha pel món, no? Llavors, faig aquest parèntesi perquè, o sigui, em sembla aberrant que cap organisme governamental ensenyi a enfortir el sistema immunològic com a forma preventiva encara amb més força amb la situació de la Covid-19, no? Els remeis, ni les teràpies naturals preventives interessen als mercats, ni als governs, ni a les farmacèutiques. I sovint són la gent gran qui ens mostra i qui ens ensenya com es feia abans i els sabers populars, no? D'aquí ve la reivindicació. Llavors, és superclau aquests dies prendre aire, farigola, plantatge, quinàcia, plantes que influeixin en el sistema respiratori, com podrien ser el llorer, la tarongina, la flor de souc o l'eucaliptus, i també recordar que la mel de les abelles i el pròpolis, que el pròpolis és una part de les seves eines de defensa, que utilitzen dins les arnes contra els fongs i els virus i els depredadors, és superimportant. I així com a dada una mica curiosa, rolava una foto del 1918 on l'Ajuntament de Sabadell recomanava prendre diari infusió de farigola i eucaliptus per fer front a la grip espanyola, no? I en definitiva, no? Que aquesta és la proposta que molta gent defensem, no? Que és fer un país fet de pobles vius, de pobles poblats, amb una alimentació de proximitat i fet a partir de l'educació de molta gent que es dedica a l'agricultura a escala petita i que troba projectes de vida, no? Llavors, com fan ja el tercer bloc amb la situació de la Covid-19, no? La Covid-19 arriba als Països Catalans amb unes previsions de confinament i comença la davallada de les ventes i els canals de venda, no? El tancament de restaurants, menjadors, cases rurals, tot el que s'ha succeït arrel del confinament a la petita pagesia és un entrebanc més, no? Estem vivint aquesta situació segurament des de dues vessants diferents. La primera és que bona part dels nostres canals de venda s'han vist afectats, no? És a dir, des del tancament dels menjadors, els restaurants, les cases rurals, les escoles, les calçotades, les festes tradicionals. Se'ns exigeix la reducció de la producció de llet i la carn, que és una mica un oxímoron, perquè d'un dia per l'altre no podem aturar els cicles de la vida. I també el tancament dels mercats municipals i setmanals a l'aire lliure, no? Que no a tot arreu s'han tancat.
I per altra banda, aquesta segona vessant, no, és la invisibilització de la nostra feina i la gran desinformació que hi ha per part de les zones urbanes i de les administracions sobre el funcionament del món rural, no? Amb restriccions que no tenen ni cap ni peus, amb un inici de confinament estrany en què en diverses companyes pastores se les havia parat mentre estaven en el ramat pasturant i la prohibició sense cap ni peus de cuidar de l'horta d'autoconsum, no? Amb això l'únic que fa és evidenciar que la situació generada per la Covid-19 és la fragilitat del sistema capitalista global, de les estructures creades de mercat i de venda que estan saltant pels aires, no? Llavors, com deia, l'afectació dels canals de venda, el principal canal de venda directe en el qual doncs, molta petita pagesia i tenia els seus canals, no? Com són les petites distribuïdores que servien a menjadors, restaurants i així dels diferents pobles, doncs s'han tancat, no? Així com una dada bastant important, aquesta última setmana la venda de xai ha caigut un 90%, perquè ens sembla una idea. I el preu del xai, si bé aquestes últimes setmanes estava sobre els 7,5 euros al quilo a les principals llotges, el divendres va caure fins a 4,5 euros, que no arriba al preu de cost, no? Llavors, també tenim companyes que estan llançant al femer o a l'aigüera 300 litres de llet diaris perquè els formatgers no els hi passen a recollir. Formatgers que feien una producció de formatge tendre, de matons, de iogurts i que ara no estan fent i que, per tant, es plantegen repartir-los als veïns o reinventar-se. Ramaderes que decideixen eixugar el bestiar, que eixugar el bestiar vol dir amb producció de llet canviar l'alimentació de forma molt brusca i radical per tal que deixin de produir la llet per tal de no haver de llançar-la, no? I com a altres exemples, milers i milers i milers de calçots que no seran collits del camp. Llavors, el tancament dels mercats municipals a l'aire lliure és una mesura que estem radicalment en contra perquè ens aboca a situacions tan paradigmàtiques com que tenim els mercadones, els grans supermercats oberts, no? Les grans distribuïdores de productes agraris estan oberts i estan funcionant i poden anar a adquirir el producte milers de persones, mentre que els productes de proximitat que contribueixen a un model de relació amb el medi molt més sostenible, ja no només a nivell mediambiental, sinó també a nivell social, s'han vist tancats, no? A més de destinar esforços a garantir les mesures i condicions sanitàries necessàries per mantenir els mercats setmanals a l'aire lliure, com podrien ser amb tanques separatòries, amb guants, amb línies per fer les cues i així, l'opció més fàcil ha estat el prohibicionisme i tancar-nos, no? Llavors, també amb el que feia referència a les restriccions de moviment, ens trobem que l'aplicació d'aquest únic model de confinament pel que fa a les grans ciutats com pel que fa al món rural evidencia que el territori és divers i que no té cap mena de sentit prendre les mateixes mesures restrictives al barri, bueno, al districte de l'Eixample a Barcelona que en pobles que no tenen més de 100 habitants al Pallars Sobirà, no? Les diferències entre el nombre de contactes diaris que pot haver-hi en un poble dels que pot haver-hi les formes de vida i treball en una ciutat tots són totalment diferents, no? Llavors, ja per últim, el colmo que per posar la cireta al pastís, s'ha explicitat de forma explícita que hòstia, quina redundància. Bueno, que s'ha prohibit cuidar l'hort d'autoconsum i això implica bueno, una mesura totalment sense cap ni peus, no? Com el que deia, no? que tots els supermercats i les cadenes distribuïdores continuen funcionant, no? Llavors, ens hem de plantejar a nivell de seguretat sanitària què és més segur, no? Si desplaçar-se sol caminant fins al teu hort a collir les verdures o anar a un supermercat a comprar a moltes altres persones tocant els productes que en el seu procés de tota la cadena agroalimentària moltes altres mans han tocat, no? Llavors, així com a dades, a Barcelona hi ha més de... A l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha més de 10.000 persones que tenen horta d'autoconsum
I això, si ho extrapolem a tot arreu dels països catalans, on l'horta d'autoconsum és encara més extensa, potser estaríem parlant de més de 100.000 persones que tenen horts d'autoconsum i que no són únicament sostenen per aquestes 100.000 persones, sinó que totes les seves famílies i entorns familiars són el seu sostén alimentari. No? Això no deixa de ser una política que afavoreix a les grans distribuïdores i els grans supermercats i que ens estan tallant d'arrel la sobirania alimentària que tenim. No? Llavors, ja entrant en les perspectives de futur, com ens ho fem d'ara endavant, no? També tenint aquesta crisi econòmica que ja està aflorant al cap, però també amb el col·lapse mediambiental que ja fa temps que estem vivint, quines són les perspectives de futur que tenim, no? Llavors, així com unes quantes coses que apuntaré, són, per exemple, les xarxes locals de producció i de consum, en la que estem veient que aquestes formes alternatives als canals de venda habituals, que serien el supermercat o així, comencem a veure experiències d'associacionisme i de cooperativisme arreu del territori. Les cooperatives de consum que fa molts i molts anys que funcionen s'estan multiplicant arreu i s'estan creixent xarxes locals de productors junt amb consumidors per autoabastir-se de la forma més pròxima possible. No? Aquest és el camí a seguir. La reducció del consum de carn. Llavors, aquí apostem pel consum de carn. Jo pasturo un ramat d'ovelles i aboco per la reducció del consum de carn i que només es consumeixi aquesta carn que sigui de qualitat, de proximitat i, sobretot, de ramaderia extensiva. No? És aquesta ramaderia que és infinitament més sostenible, que és capaç d'aprofitar plantes, arbustos i arbres que nosaltres no podem, que així està reduint el combustible de possibles incendis dels boscos, transformant alhora les fibres vegetals en fems rics per poder adobar els horts, mantenint els boscos i les pastures de muntanya netes, que si no, no les veuríem així si no hi pasturéssim. També hem d'entendre que la ramaderia extensiva ha modelat el paisatge des de fa mil·lennis i per això doncs, entenem que el veganisme i el vegetarianisme com a resposta al sistema productiu agroindustrial és una resposta respectable i molt coherent, sobretot especialment en aquells entorns urbans on l'accés al model agroalimentari que nosaltres portem definint és més complicat, però que no és el nostre model de relació amb el medi, no? Sobretot on les corrents més hegemòniques de l'animalisme propugnen com aquest individualisme d'una forma totalment posma, atorgant a l'individu en concret una potència que les relacions naturals no estableix, no? Però que tot aquest tema també seria com un tema d'una xerrada sencera i tampoc obrirem aquest menú aquí. Llavors, a banda del consum, de reducció del consum de carn, també la limitació a l'exportació, però sobretot a la importació. Tant les ajudes i polítiques per l'ajuda a la petita pagesia són paper mullat, no? Mentre estem permetent la importació d'aquest 70% d'aliments i n'estem exportant un 30%. No? Si tot el model de producció canvia i deixem d'esdevenir el famer dels ports d'Europa, hem de potenciar els petits projectes agroecològics que abasteixen de forma enxarxada els diferents pobles i ciutats d'arreu del món. No? Llavors, depèn de les produccions barates que suposen explotació laboral i expoli als països del sud, no és per nosaltres una aposta de futur. Una altra de les qüestions de futur i que també immediata és realment una llei d'etiquetatge efectiva. No? Algú deia que feta la llei, feta la trampa. I el sector alimentari, per desgràcia, són els reis d'aquesta dita. No? Els segells i les etiquetes actuals no busquen sinó la confusió del consumidor per tal de que es pugui vendre tot com a carn, com a fruit i com a verdura del país. No? El segell de proximitat permet que vedells i porcs que han nascut a fora, posant per cas a França o Holanda, arribin a Catalunya, s'engreixen a una granja intensiva durant 3 mesos, siguin sacrificats aquí i siguin considerats animals del país, no? Carn del país. I això també passa amb la fruita i la verdura d'origen nacional, no? Que si vas gratant i gratant a l'empresa que està comercialitzant aquesta fruita, veiem que ve de l'altra punta del planeta. Llavors, necessitem unes lleis d'etiquetatge que permetin saber... Perdó,
que permetin saber amb noms i cognoms què estàs menjant, on s'ha produït, com s'ha produït, per tal de diferenciar aquests productes de la petita pagesia dels de la ramaderia intensiva i agroindustrial, no? Llavors, també necessitem ajuts reals als petits productors, no? Pensant en aquest 80% de les ajudes de la PAC que arriben a les agroempreses i que només el 20% la perceben a la pagesia. Els ajuts no es poden repartir en projectes que estan condemnats a desaparèixer i que hipotequen la vida de les treballadores i que, com deia, no? Necessitem d'un crèdit bancari, no? Per seguir treballant, per poder seguir pagant aquest crèdit, no? Llavors, cal apostar per projectes cooperatius que posin en comú els mitjans de producció bàsic del camp, que comparteixin maquinària, recursos, coneixements, que no siguin projectes capitalistes en si, no? Llavors, també és amb una xarxa de distribució d'aliments pública, entenent que el producte de proximitat i ecològic ha de deixar de ser un luxe a l'abast d'una petita part de la població, no? Apostem per un model que no només sigui a l'abast de les persones que tenen una capacitat econòmica o una relació amb el sector primari o el món rural, sinó que cal treballar per una xarxa pública de distribució i dotar-la d'una logística necessària per acortar aquests intermediaris, no? I arribar a tenir la capacitat d'arribar, de fer arribar aquests aliments a les grans ciutats. També potenciar els horts d'autoconsum, no? Siguin ja a nivell social o a nivell d'unitat familiar o d'unitat de vivenda, no? És imprescindible que recuperem aquesta idea fonamental del treball de la terra a petita escala com un front revolucionari, no només per l'autoconsum, sinó també perquè és el principi de l'intercanvi fora de les lògiques del mercat, fora d'aquest valor de canvi estipulat pels mercats globals i que estan vinculats a la competència, no?, d'aquest sistema. I també la formació necessària per adaptar-nos al col·lapse mediambiental, pensant en quines varietats cultivem i quines varietats locals hem de recuperar, quins recursos hídrics i quins tenim i com ens hi adaptem aquests, quines són les noves fórmules de silvopastura que ens permetran mitigar els efectes del canvi climàtic i fer una prevenció d'incendis més efectiva, des del passar per l'agricultura biodinàmica, l'agricultura regenerativa que regeneri com la fertilitat del sol i que no l'estiguem esgotant encara més. Llavors, això seria com una mica tot. Intento ara com recollir les preguntes que m'han arribat i vaig intentant respondre. A veure. Vale, diu, la configuració de l'actual model productiu agrari i ramader afecta la creació i propagació de virus com el Covid-19? Com? Amb aquesta pregunta, hi ha un article bastant interessant, no?, que parla de com, li comentava abans, no?, de que els aliments o aquesta producció barata d'aliments deixen de ser aliments. O sigui, la frase seria som lo que, o sigui, som el que sembrem i som el que mengem, no? El nostre cos s'adapta i es configura a través de tots els aliments que mengem i la qualitat nutritiva i vitamínica d'aquests. Llavors, és important pensar que si durant molt temps hem estat produint aliments de molt baixa qualitat, ràpids, barats i en gran quantitat, aquests han disminuït el que deia la resiliència i la capacitat d'afrontar malalties i virus de forma amb un sistema immunològic fort, no? Llavors, la creació, no ho crec, el que sí que la propagació del virus com el Covid-19 és important, que en el moment en què comença a haver-hi casos de Covid-19, els pagesos i ramaders comencem a adoptar una sèrie de mesures, en tant que som els qui estem elaborant amb les nostres pròpies mans els aliments de molta altra gent, no? Des del que implica la desinfecció de les nostres mans quan anem a repartir, l'ús de guants i mascareta quan anem a l'escorxador, no tocar superfícies de ferro i tot un seguit de mesures. Llavors, una altra pregunta diu, reconvertint el model agroecològic, podríem autoabastir la població? Jo no sóc una experta en números, ni en estadístiques, ni en
I amb això, el que sí que crec, no, és que si tenim un 70% de producció animal que s'exporta a l'exterior, reduint aquesta exportació a fora, el que anem fent és reduir la quantitat d'aliment que hem de produir per al consum animal i poder augmentar la producció de consum humà directe. Llavors, en aquest aspecte, és important remarcar el que deia, no? de la ramaderia extensiva, en tant que en tots aquests espais on ens és impossible cultivar aliments, la pastura és un element indispensable per aprofitar i gestionar tots aquests recursos naturals que no són al nostre abast. No? És possible un model agroecològic sense consum ni participació d'animals, és a dir, 100% vegà? Llavors, aquesta és una pregunta bastant interessant perquè hi ha diverses teories. Llavors, els animals, hem de pensar, o sigui, a veure, com començo a explicar això? Ens hem de treure del cap la idea que nosaltres podem reproduir la vida, és a dir, podem continuar reproduint vida i més vida i més vida sense que hi hagi mort. Val? Tot el cicle del carboni, de l'aigua i de tots els elements està totalment condicionat per la vida i per la mort. Llavors, són la mort dels animals, no específicament els animals com gallines, porcs, cabres i això, sinó així parlant d'animals com els mussols, com els cucs, com les genetes, com els cabirols, no? Com tot un seguit d'animals i milions d'insectes que quan moren formen la seva mort forma part del seu procés de naixement de la vida. No? Llavors, no és possible un model agroecològic sense 100% vegà, perquè el veganisme aboca per abolir la mort dels animals. No? Llavors, aquí sí que és impossible. El que sí que és possible, o hi ha diverses teories que apunten, que és possible regenerar la fertilitat del sòl sense l'aportació de fems directe animal. Val? Llavors, això seria la participació dels animals, però el consum d'animals s'entén en el moment en el que hi ha moltes hectàrees de bosc i de pastures alta muntanya que la fauna silvestre no podria assumir. Llavors, diu, què els diries a aquells que us acusen de voler tornar al passat? Pues jo els diria que en el passat està part del futur, que no podem pretendre créixer, no? I reproduir la vida i reproduir, produir exponencialment i infinitament. La crisi de la Covid-19, malauradament per alguns, però per sort per d'altres, ens ha situat en un punt d'inflexió i de reflexió molt interessant, no? En el que estem veient com aquesta aturada de l'activitat està reduint el nombre d'emissions de CO2 a l'atmosfera d'una forma molt dràstica, està reduint la invasió de l'ésser humà que fa activitats al medi natural i estem veient, no, amb molta més facilitat cabirols, mussols, porcs senglars, estem veient una quantitat de fauna silvestre que s'amagava molt més. I això només s'entén en un moment en el que deixem de produir, a expoliar a la natura i abocar-hi els residus. No? Llavors, crec que és interessant pensar que tornar al passat no vol dir tornar a l'era neandertal ni a l'època mitjana, sinó que hi ha un punt intermig i que de les quals, com dèiem, de recuperar molts sabers populars i tradicionals del passat, però sí que fent un èmfasi en que serem 9.000 milions de persones al món i que segurament és impossible tornar al passat perquè el passat està. No? Que el futur el construïm entre totes i que és un moment de repensar el nostre consum, de repensar la nostra producció, d'on anem a comprar, quines relacions establim
capitalistes d'intercanvi de béns i de consum en l'àmbit de l'alimentació i pensar també quina pagesia volem i quina població volem, no? Ara mateix, com deia, som menys de l'1% de la població activa a Catalunya es dedica a la pagesia, menys del 0,5% es dedica a la pagesia a les Illes i menys del 3% al País Valencià. Aquestes són unes xifres que ens haurien de fer reflexionar, que calen més països a la terra, que calen molts més productors petits que facin realment aquests projectes agroecològics, no?, d'autoabastiment i de xarxes. I això potser és tornar al passat? Bueno, potser sí, però potser recuperarem les comunitats i el comú d'una forma en què el futur no ho faríem. I si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. I ara, aquí.